Bueno, formalment encara no, però no sé si és que... Sí, per fer un cas, hi haurà més i menys. Vidal, concejal de aquí, de la villa de Campos. Hola, Guillermo, buenos días. Hola, buen día. Cuéntame algo. ¿Empezó la obra? ¿Cómo sigue todo esto? Bueno, sí, pero que van a comenzar ahí. Vaya. I nosaltres hem hagut, més que res, deixar testimonis de la nostra presència, crec que havien de venir aquí, després de tots aquests anys d'haver lluitat, i bé, i ara crec que canviarà la fesomia d'aquest paratge. Durant 20 anys han estat drets aquests buts, i ara ja és el final. El final canvia l'estètica, canvia el paratge. Hi ha hagut gent que no ha vist res més en tots aquests 20 anys que ha nascut amb aquesta fotografia, amb aquesta imatge. Y bueno, pues será una otra situación. ¿Por qué se fue retrasando tanto, que si empezamos tal día, que si...? ¿Por qué todas estas cosas, Guillermo? Cuando hay que ejecutarlas, yo creo que se deberían ejecutar, pero ya. Sí, no ha estat un tema fàcil, és un tema complex. S'ha vint d'executar ja la sentència fa anys que se va sortir, però estàvem pendents de que hi hagués una altra sentència que possiblement podria canviar el curs del procés. Però realment aquesta sentència no va alterar cap situació, ni una situació jurídica ni processal, i la cautela molt va dur que havien d'anar els peus en terra i tenir totes les cartes damunt la taula amb boca per munt, i és el que se va fer. Una vegada va sortir aquesta sentència, que va ser en el març del 2011, que van veure que no tenia cap transcendència jurídica ni una en relació amb el tema de la demolició dels apartaments, ja va començar el procés en si d'execució. I no ha estat un tema complex, perquè durant la fase d'execució s'han promogut incidents en el Tribunal Superior de Justícia que han fet que la discussió s'anés allargant. Des del mes d'octubre, novembre l'any passat fins fa poc. Però que al final s'ha posat fil a l'agulla i totes aquelles discussions o dubtes que hi podria haver d'igual que m'han quedat dissipats per el pronunciament del Tribunal Superior de Justícia. Guillermo, sabemos los nombres, sabemos quién dio los permisos, ¿no serían ellos quien tenían que pagarlo y no todo el pueblo mallorquín? Bueno, en principi hi ha un principi legal, que és el principi de responsabilitat, en el sentit que totes aquelles persones que, fruit de la seva actuació o omissió, hagin generat unes resolucions o unes actuacions que no són legals, han de respondre. En aquest cas, no és just que fruit d'una il·legalitat hagi de suportar el pes econòmic la caixa pública. Les obres s'acabaran el dia assenyalat, Guillermo? Ai, no ho sé. Això és una cosa que fuig del control nostre. El que passa és que sí, han començat en retras, degut a les incidències que hi va haver durant el procés, la fase d'execució, però que l'important era que començassin. Tampoc no crec jo que estiguem, si han d'acabar dia 15 o abans de dia 15 de maig, tampoc no crec que estiguem per dos o tres dies o per una setmana i tan sol d'això. Vull dir que a partir d'ara aquest procés, que és el que diu el Tribunal Superior, que el procés d'execució no s'interrompés, que no quedi suspès, i a partir d'ara ja... crec que serà la idea. Ara ja no és la qüestió, no és saber si acabarà tal dia, no és aquesta la qüestió. La qüestió és que ja han començat les obres i a partir d'aquí ja no s'han d'aturar. ¿Quan me dejaréis gravar algun pleno? Per part nostra poden gravar tots els plens que vulguin.
De fet, hi ha hagut càmeres i fotografies, hi ha hagut premsa, per part nostra. Nosaltres tenim que utilitzar més oposició, vull dir, no són nosaltres qui han donat les ordres, perquè per això és mal de seguit de govern, però jo no crec que hi hagi cap pega ni una perquè es puguin gravar plens. Però creu que se me deberían dar algunas facilidades, como por ejemplo dejarme un espacio donde pueda poner la cámara, donde no moleste a nadie. Bueno, no sé jo que hi hagi cap impediment, no me... De la primera notícia que tenc, que hi hagi cap impediment perquè una càmera de vídeo pugui enregistrar els plens, de fet, ja crec que les càmeres que hi ha hagut no han presentat cap queixa ni una. Dic, si llavors hi ha càmeres particulars, els desconec. Però crec que tothom ha de poder accedir en aquesta informació pública. Guillermo, gracias. Muy bien, gracias a vosotros. No tenías un momento. Un momento, son 3 euros. Gracias. Sí, però volen un poc més de proximitat per ser jo i després ja. Más cerca de aquí, bueno, o sea, que tenga una buena imagen. Pero antes no está.